L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. L'Altra Ràdio el proper dimecres 27 de maig a les 9:05 del vespre, en versió reduïda de 20 minuts, us oferirà els següents continguts. Comentarem com es segueix l'operació de l'indicatiu especial AM40 LAR a les bandes de radioaficionats per celebrar els 40 anys de l'Altra Ràdio. Sentirem un fragment de la intervenció del catedràtic d'Intel·ligència Artificial Ulises Cortés, investigador del Barcelona Supercomputing Center, a la jornada virtual Eines i Estratègies TIC per frenar la pandèmia, on comenta què està fent el Barcelona Supercomputing Center per ajudar a combatre-la. Us presentarem Spatial, la plataforma que permet fer trobades en realitat virtual fent servir ulleres a l'estil de les Oculus. Recordarem el cicle de diàlegs audiovisuals organitzat per internet pel Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la Universitat Politècnica de Catalunya. Informarem de la posada en marxa properament de FibraCat TV a la freqüència de TDT, on actualment emet RAC 105 TV, i comentarem el desplegament de la xarxa pública de fibra òptica a les capitals de comarca catalanes impulsat per la Generalitat de Catalunya. L'Altra Ràdio es pot escoltar a Ràdio 4 en freqüència modulada TDT o per internet. Posteriorment també ens podeu escoltar a la carta al web de Ràdio Televisió Espanyola. Gràcies per escoltar-nos, molts ànims i sobretot, molt bona ràdio.